Bé, en aquests moments jo crec que Mercè Rodoreda comença a ser coneguda internacionalment. De fet, ja fa anys que, sobretot a Amèrica, hi ha estudioses, fonamentalment estudioses de Mercè Rodoreda, però la seva obra probablement no és prou llegida encara, tot i les 30 i escaig traduccions que hi ha a 30 i escaig idiomes. Avui, aquí a la Universitat de Montreal, he quedat molt gratament sorpresa de l'interès que s'ha demostrat per la literatura de Mercè Rodoreda. Molta de la gent que hi era no havia llegit encara, o segurament encara no coneixia l'obra d'aquesta escriptora, però després de la lectura que s'ha fet de la plaça del Diamant, crec que ha despertat la curiositat sobretot de les espectadores, però també hi havia espectadors, i per tant és una literatura que interessa per la seva universalitat, perquè és una literatura universal per allò que explica i per la manera com ho explica, i això ara es comença a veure. No, el programa d'estudis catalans existeix des de l'any passat. Vam començar l'any passat amb un curs de llengua i cultura i ara hi hem creat un mòdul, un miniprograma d'estudis catalans, i tenim, comparativament a d'altres universitats del món, una gran acceptació i una gran demanda. La veritat és que sí, hi ha interès per Catalunya. Honneur à l'université. Bonne soirée à tous et à toutes. Donc nous allons faire connaissance tout à l'heure. Alors j'aimerais l'inviter à venir ici avec la description d'un destin particulier et rendu avec une justesse, une fluidité, une poésie immense. Et en même temps, on se trouve à faire le portrait assorti aux boucles d'oreilles et un porte-monnaie blanc, en toile cirée, d'après Julieta. Weil ein Mann, der seine Jacke sucht, mit mir tanzen will und zu mir gesagt hat, ich vengo a reír. La cinta en la cintura parecía un cuchillo y los músicos tararí, tararí, y la Julieta no se veía por ninguna parte. I quan ja em pensava que tornaria a dir pobra Maria i m'aguantava la respiració esperant que ho digués, va dir amb raó. Il faut vraiment souligner qu'on parle de la place du Diamant, la place du Diamant, qui est le roman le plus traduit de l'histoire. Bonne table. Je suis heureuse d'être ici. J'ai accepté sans hésiter l'aimable invitation du professeur et du Bilabric. Marcel Rodoreda est Ausias Marc et le philosophe Ramon Llull, l'un des écrivains les plus universels que la littérature. Oui.
Esther Rodoreda i altres escrivents de la literatura catalana. Aquí tenim, doncs, la força principal.